Salvant el quatri en 30 dies. Dia 1. Avui la tasca principal ha estat la organització. He obert el Google Calendar i he revisat que estiguessin col·locats tots els exàmens, treballs i entregues que he de fer. Més que res, això ho he fet perquè sóc incapaç de viure a més de 2 dies vista i així tinc una forma visual de veure tot el que he de fer durant la següent setmana i em puc organitzar molt millor. Una altra cosa molt important que he fet és obrir el meu Excel de confiança de les notes. Allà, a principi de curs, m'apunto les ponderacions de totes les assignatures. I he fet un recull de les notes que m'han anat donant per estimar quines notes hauria de treure cada assignatura, per saber a quines he de dedicar més temps i he d'anar millor i a quines ja gairebé he aprovat. I ara sí, tinguent en compte la data dels exàmens i la nota que necessito treure a cada assignatura, m'he fet un altre Excel, un altre Excel, on m'he apuntat les diferents tasques a fer juntament amb la seva prioritat que els hi dono. Doncs ja estaria. Ens veiem!